Si jo treballés només per coses que siguin útils, m'hauria de dedicar a una altra cosa. Però si no hi ha béns comuns proveïts públicament, sí? És impossible que existeixi la vida social. Per Aristòtil, com per tota la tradició fins ben bé l'edat mitjana i autors posteriors, propietat és equivalent a l'ús. Crec que té unes arestes complicades. Vale. És que és molt políticament correcte. No. A mi fa un d'angúnia que t'hi cagues. Crec que té una... Doncs diguem-ho així, si vols. És a dir, un supòsit de partida que exacerbi la idea de llibertat, però aquesta llibertat acabi concretada en esclavitud, em sembla prou problemàtic. No sé com dir-t'ho. Home, una contradicció. Com a mínim. Gairebé diria... Gairebé, Gairebé. L'habitatge, juntament amb algun altre factor fonamental com l'alimentació, etc., és allò que permet la subsistència dels humans i, per tant, ha de tenir un tracte molt específic. Escolta, tu tens una primera propietat, la segona te la respectem, però la tercera és molt raro dir això. Hi ha una cosa en el Jo en vull debat... tres, jo en vull una aquí, a la Cerdanya, dos a l'Empordà... Hi ha una cosa en el debat públic... Hòstia puta, és que a vegades ens pot ser farem molt vells, prudent estem fer la aquí. revolució, Sí, no. A vegades pot ser molt prudent fer la... La revolució s'ha de fer per descansar l'endemà, això estic d'acord amb tu, és molt prudent. Jo crec que... Avui parlarem de la propietat, i no n'hi ha per tant. I què importa la propietat? El nostre convidat agafa el bisturí i amb minuciosa traça analitza la propietat en totes les seves formes. Té un treballat sentit històric i ens demostra que la propietat privada, capitalista, exclusiva i excloent, absoluta i sense utilitat social, és una anomalia. Viatjar per la història ens fa prendre consciència de la nostra pròpia contingència. El que donem per descomptat no és més que una trista possibilitat entre moltes. No té res de necessari, es pot transformar. Cal fer-ho. L'escoltem com parla i ens contagia el seu amor per la recerca i la teoria, el seu art del concepte finat, i amb una llibertat il·lustrada per combatre l'arbitrarietat dels amos amb una subtil ironia. Entregat. Avui, Jordi Mundó, a No n'hi ha per tant. Benvinguts. Em sembla molt raonable qüestionar de fons la propietat si tu parteixes del supòsit que la propietat és la propietat privada absoluta. Si tu parteixes del supòsit que propietat és, diguem, definible en aquests termes... Absoluta vol dir exclusiva i excloent, és el mateix? Vol dir, diguem, que algú té la capacitat, sense límits de cap tipus, de poder decidir sobre allò que posseix. Si tu penses que la propietat, el concepte de propietat es defineix com això, llavors, diguem, la inferència de dir, bé, doncs la propietat potser és el que hauríem d'eliminar, perquè un sistema alternatiu no és compatible amb això. La qüestió és, quan tu fas recerca històrica, històrico-jurídica, i alhora fas recerca en història del pensament polític i jurídic, tu descobreixes una cosa que és fascinant, i és que el concepte de propietat definida com una propietat absoluta de la que jo em puc usar i abusar sense cap mena de limitació, històricament és una raresa, és molt, diguem, singular. Recent, a més. En bona part, diguem, és recent. Hi ha, diguem, molts exemples recents. Per exemple, el colonialisme és un exemple claríssim. En el context político-jurídic britànic hi ha un munt de limitacions a la propietat, malgrat que hi ha tota una tradició que parla d'una propietat com una cosa despòtica, absoluta, etc. Però en la pràctica jurídica, això en el món britànic, ens podem, retrotraure fins al segle XII-XIII, sobretot a partir del XIV, la propietat absoluta és una raresa. En canvi, ells, conceptualment i políticament, imperialment, imposen una idea de propietat absoluta com van a la Índia i com van a molts altres llocs. Llavors, esclar que existeix històricament la propietat absoluta, però des del punt de vista del que s'entén com a propietat, no és la norma, sí? Quan tu parteixes del supòsit que la definició de propietat s'ha de contextualitzar històricament, com s'ha definit en aquell moment concret, com s'ha institucionalitzat en aquell context social, jurídic i polític, i veuràs que no hi ha una sola manera d'entendre la propietat i que la propietat no és un procés lineal d'institucionalització. Jo sobre això et voldria fer una pregunta perquè ens interessa molt aquesta paradoxa que assenyales
perquè dius que històricament aquesta propietat absoluta gairebé no ha existit mai, però en canvi ara gairebé que podríem dir que forma part del sentit comú. Per tant, hi ha hagut, per dir-ho així, un gran salt en aquesta qüestió. I després, relacionat amb això, per què és interessant estudiar-ho d'aquesta manera contextualitzada històricament? És a dir, d'allò que s'ha pogut dir sobre la propietat en el passat, com és que això ens pot interessar també per debats que puguem tenir actualment? Que té a veure amb el fet que hi ha hagut, segurament, aquesta paradoxa que es dona, que una cosa que era excepcional i una raresa, de cop i volta passa a formar part del sentit comú, que és aquesta idea de propietat privada, absoluta, exclusiva i excloent. Sí. Clar, una cosa que a nosaltres ens fa pensar que aquesta cosa no és una raresa, la propietat absoluta, és perquè i això, diguem, pot semblar explicar una cosa un pèl estranya, però em sembla fonamental. Que no és una raresa o que sí que ho és, vols dir, no? Que no ens sembli una raresa, actualment. Sinó que... No, i en la nostra lectura del passat, sovint també pensem que ja hi era això. Exacte. I aquest és el punt, diguem, que convé, diguem, aclarir. Hi ha hagut algun teòric que ha tingut una influència descomunal, més enllà del que ell pretenia, com Macpherson. Aquest tipus acaba fent una teorització que el món acadèmic l'ha assumit i l'ha, diguem, interioritzat d'una manera extraordinària. L'individualisme possessiu. Sí, la teoria de l'individualisme possessiu. A partir d'un cert moment, la societat es defineix com un conjunt de relacions de mercat en què els individus valen el que valen en el mercat, etc, i això defineix aquesta societat. I aquest home, sense cap explicació històrica realment solvent... Des de quin àmbit del coneixement? Perquè no és economista, des de la teoria política i de la filosofia política, diguem, en aquest interregne. Llavors, aquest home el que et fa és una relectura en el seu motlle interpretatiu dels Levelers, de Harrington, de Locke, etc, com a representants de l'individualisme possessiu. Clar, quan això s'assumeix com el punt de partida en l'anàlisi d'aquestes realitats, això ja queda totalment marcat, condicionat, i és clar que veus que hi ha una coherència absoluta entre la idea present de propietat absoluta amb la idea de propietat absoluta que suposadament aquests autors i aquests moments històrics estaven aplicant. Clar, això és el que jo en algun text he dit que és una conjuntura interpretativa. És una manera d'interpretar la realitat que ens resulta gairebé, diguem, de sentit comú, que a més hi ha diferents inputs perquè hi ha marxistes que accepten aquest supòsit, hi ha neoliberals que accepten aquest supòsit, etc. Llavors, és una forma, diguem, acceptada d'interpretar la realitat. Llavors, aquestes conjuntures interpretatives, l'única forma de mostrar que són, diguem, distorsions, biaixos en la comprensió... Però això és un objectiu molt acadèmic, no? Jo la pregunta a l'Oriol l'entenc, o a mi m'interessa, sí, però... perquè hi haurà persones que veuran aquest podcast i no estan a l'acadèmia, no? I poden pensar, escolti, per discutir la noció de propietat exclusiva i excloent, potser no cal anar a Blackstone original, sinó que potser... Hi ha un terme que no estem dient... Deixa'm acabar la pregunta. Sí. Però és que hi ha una cosa molt interessant aquí, després hi anem. Que potser podem parlar de Blackstone, propietari d'immobles, de milions d'immobles arreu del món, i la noció de que cal disputar aquesta noció de propietat, que potser no ens hem de remuntar. Llavors, hi ha aquesta pregunta que és més en quin sentit lo acadèmic aquí no està... Bueno, a mi m'interessa perquè parlo des de fora de l'acadèmia, no? Sí. Si aquests debats de l'acadèmia costa que tinguin transferència a la societat perquè potser estan massa ancorats amb discussions una mica bizantines, quan potser no caldria, perquè per mi és una evidència que cal disputar la noció de propietat exclusiva en el capitalisme que patim avui, no? Em sembla fantàstic com tu fas i amb el rigor que ho fas, però fins a quin punt és útil a nivell de transferència social? No, o sigui, útil o no, no ho sé jo, ja m'agradaria tenir la resposta. Si jo treballés només per coses que siguin útils, m'hauria de dedicar a una altra cosa. No perquè el que faci pensi que és inútil, sinó que per definició, si tu et planteges qüestionar els fonaments, tu no saps quina serà la conseqüència final, perquè tu estàs qüestionant aquells fonaments. Quina forma, diguem, és la crec jo metodològicament adequada per qüestionar aquests fonaments? Anar a una comprensió del passat, no des d'avui cap enrere, sinó una comprensió del passat des d'enrere. Genètica. Tu no entens què passa al món medieval si no veus d'on ve allò.
què ha provocat aquells canvis. Tu no entens els canvis a la propietat al segle XVIII, XIX i el XX sense entendre què és el que ha passat, dinàmiques capitalistes de no sé què i no sé quantos. Aquesta comprensió històrica, diguem, ens treu tota la tonteria de sobre. I això és el que jo proposo. Si em permeteu lo de tonteria, ho matisaré tant com vulgueu, però en aquest context informal en el que parlem, perfecte. Doncs aquesta és la idea. És a dir, en l'acadèmia on jo estic, llavors podem veure com es transfereix, però en l'acadèmia que jo estic, jo crec que és necessari un treball de qüestionament de posicions que es donen per suposades i que qualsevol anàlisi històrica una mica competent que ve d'altres disciplines, de la història econòmica, d'altres, et mostra que allò era molt més complex, que no era lineal, que no hi havia prejudicis, diguem, com els que nosaltres tenim a l'hora d'acostar-nos, i etc. O sigui, un primer pas per mi és, es pot dir, desmuntar o qüestionar, sí, assumpcions que hem fet d'una manera acrítica. Perquè sense això, tota la resta de la discussió és impossible. Jo vull parlar d'aquestes assumpcions acrítiques, doncs endavant. Que és el que anava a comentar, perquè no estem dient el terme, però jo el diré. És, per exemple, una història que a vegades se'ns ha explicat en alguns manuals. Els manuals són molt útils perquè poden orientar, però em refereixo al famós liberalisme, com si fos una cosa que ja existia des del segle XVII, com si John Locke ja fos liberal i com si gairebé fos una forma de sentit comú de pensar les relacions socials i les coses polítiques. Llavors, clar, aquesta conjuntura interpretativa feia que, per exemple, en una llista del que era liberal aparegués propietat privada, llibertat individual, Locke, i això ja no t'haguessis ni de molestar a llegir Locke per res i ho donessis per fet, i això té una derivada també en termes d'actualitat, perquè gairebé que forma part d'una espècie de dogma implícit. I a vegades l'estudi genealògic pot servir d'alguna manera per destapar les trampes que hi ha en aquestes conjuntures interpretatives. Sí, exacte. Veig que l'Oriol vol seguir per lo acadèmic, No, a mi també m'interessa, però està bé. O jo interpretava la pregunta de l'Oriol en aquest sentit. De formació professional. Està clar. No, però per exemple... Em sembla molt justificat que partiu des d'aquí investigant universitàriament i tal, i a l'acadèmia, no? Evidentment em sembla... No, però clar, llavors quan parlem de les etiquetes són molt fàcils, cognitivament, diguem, tenen una gran capacitat de captar la nostra atenció i d'ordenar els nostres pensaments, però una cosa, diguem, molt interessant és qüestionar aquestes etiquetes i posar en qüestió aquests pensaments. Llavors, clar, històricament el liberalisme no existeix quan és Locke, i Locke no funda el liberalisme. Una altra cosa és que històricament hi ha una confluència de molts elements en les quals tu, de manera anacrònica, pots veure que Locke té alguns plantejaments que són compatibles amb elements capitalistes. Locke, per exemple, basant-se en una fonamentació ius naturalista del dret natural, defensa que el dret fonamental dels individus és la preservació. Però en el raonament que fa del dret fonamental a la preservació, la part material que dèiem abans, i per això ell parla de propietat, ell no diu els individus tenen el dret primordial a l'autopreservació, sinó diu el dret primordial de l'autopreservació és de tota la humanitat i subsidiàriament és de cadascun dels individus. Això és un canvi radical. Busqueu manuals que, diguem, destaquin això com un element fonamental. Si tu destaques això com un element fonamental, trenques tot el motlle interpretatiu heretat, absolutista sobre la propietat i la llibertat individual en Locke. Llavors, tot això és més complicat. D'allà on ve Locke no té res a veure el capitalisme, perquè abans de Locke no hi ha capitalisme, i Locke, diguem, en si mateix no pot ser liberal capitalista. Li pots trobar connexions i pots, diguem, fer lligar coses coherentment amb el liberalisme i amb el capitalisme, etc, però en canvi has de reconèixer que històricament és impossible entendre a Locke com un liberal, sí? I ens pot ensenyar alguna cosa sobre la propietat privada, Locke, que pugui ser útil avui dia? És a dir, ja sé que no és exactament la pregunta que tu potser et formularies, però de cara a voler que ens ensenyi que potser hi ha alternatives a l'hora de pensar aquesta propietat privada, que és absoluta i és exclusiva i és excloent, autors com Locke, no cal centrar-se en Locke, és a dir, en la mateixa tradició republicana, podríem dir, hi ha una altra manera d'entendre la propietat privada? Clar, però o sigui, ni tan sols han de ser estrictament republicans. Clar,
una distinció molt ben coneguda, perquè diguem és una cosa molt, molt estudiada, d'un dels primers republicans històrics que ens pot interessar molt és la distinció que fa Aristòtil. Aristòtil és partidari de la propietat privada per sobre les altres, però et diu, però és que en realitat el que val de la propietat és el seu ús, no és la seva titularitat. Per Aristòtil, com per tota la tradició fins ben bé l'edat mitjana i autors posteriors, propietat és equivalent a l'ús. Allò que és interessant de la propietat és quin ús en donem. Llavors, per raons diverses, Aristòtil és partidari de la propietat privada, en el sentit de titularitat, però propietat privada d'ús comú. Ell, per exemple, de les 4 combinacions que fa, n'hi ha una que ni la considera. Expliquem les 4 combinacions per qui ens estigui escoltant. Les 4 combinacions són propietat privada d'ús comú, sí? Un exemple? Això, diguem, tu ets el titular d'aquella propietat, però no necessàriament els fruits d'aquella propietat només te'n beneficies tu, sí? En canvi, hi ha una altra variant de la propietat privada que és exclusivament d'ús privat. Això seria pròpiament la propietat absolutista, sí? Doncs aquesta variant, per Aristòtil, ni és concebible, perquè per ell no hi pot haver societat si no hi ha béns comuns. O sigui, allò que per la tradició republicana des del món clàssic fins a Maquiavel i d'altres, allò que configura una societat és que hi hagi béns comuns. Si un govern republicà no és capaç de proveir béns comuns, llavors hi poden haver moltes altres coses, entre elles la propietat privada. Però si no hi ha béns comuns proveïts públicament, sí? És impossible que existeixi la vida social. I ells ho tenen claríssim, sí? Llavors, quan... Acabem la classificació un moment, per aquí no d'allò. Llavors queda propietat comuna d'ús comú... Sí, i propietat comuna d'ús privat. Que aquesta última... Sí, que seria completament indesitjable. Tenim un bosc... Un bosc... de propietat comuna, titularitat comuna... I ens n'aprofitem privadament. Tu la pots regimentar, la pots institucionalitzar així, sí, però, diguem... Si no pensar algun exemple... Sí, no, però això ha sigut molt habitual en la història humana, eh? En el món medieval... En molts casos, només els que pertanyien a aquella comunitat tenien accés al bosc per anar a obtenir llenya, per escalfar-se a l'hivern. Llavors és propietat comuna d'ús privat, en aquest sentit, perfectament legítima. Això seria possible extendre-ho a qualsevol domini. Clar, s'ha de contextualitzar. Aquesta és la gràcia de la propietat. Quan veus diferents modalitats, una és titularitat, l'altra és ús, poden haver-hi diferents combinacions. Però l'exemple d'Aristòtil és molt útil per entendre que ell mateix n'exclou una de les 4 opcions. Propietat privada d'ús exclusivament privat, sí? Per ell planteja una exclusió directament d'aquesta última, que és la que ha regit, la que regeix la nostra... La considera indesitjable precisament perquè exclou la possibilitat que a la vida social hi hagi béns comuns. Si tota la vida social estigués regimentada així, no hi hauria béns comuns, sí? Quan ell parla de la paideia, de l'educació, etc., no hi pot haver educació sense béns comuns. De fet, l'educació la podríem entendre com un bé comú, etc. Sí? Llavors, a partir d'ell, veiem tot un conjunt de formulacions molt variables i molt diferents en les quals es concep la propietat com una realitat que no és exclusiva i excloent. Per exemple, si ens anem al món medieval, clar, gairebé no trobarem autors que parlin de la propietat exclusivista, privatista, etc. Podríem trobar Joan 22, que parlava de que Déu havia donat al món de forma exclusiva i excloent absoluta a Adam, sí? I per això, diguem, els homes tenien una propietat absoluta, etc. Llavors els franciscans disputen això. L'usus pauper. Clar, o sigui, no pot ser que hi hagi això per un munt de coses. I els franciscans, per exemple, defensen que, clar, l'important és l'ús, no és la titularitat. I per descomptat és indesitjable la titularitat absoluta sobre aquest bé, etc. Llavors, són tants els exemples, tantíssims, de propietat no absoluta, no només entre estrictament pensament republicà, que, diguem, podríem fer servir molts fils conductors per explicar això històricament. Sí. Hi ha una cosa interessant amb això que comentaves de l'ús pobre, perquè no evidentment en el sentit originari del terme, però pensar-nos els humans com a
usufructuaris de béns que són naturals i fer-ne un ús pobre en el sentit de no fer-ne un ús sumptuós, excessiu o abusiu per poder-ne deixar per les generacions futures o per respecte als ecosistemes, em sembla una bona idea d'intentar actualitzar aquesta idea de l'ús pobre, no? De l'ús pauper franciscà. Una possible línia. Ja sé que és un mapa complicat, però m'interessa perquè estem parlant de béns comuns, però per tu béns comuns no és exactament el mateix que propietat estatal pública. No. És a dir, hi hauria una manera d'entendre la propietat que seria d'ús privat, després hi hauria un sentit també d'ús comú i després hi hauria la titularitat pública estatal, però clar, és com una mena d'esquema en el qual les variables es van creuant entre elles. Exactament. Que el fa molt complex, però m'interessa la distinció, jo crec, entre el que serien els comuns i la propietat pública estatal. D'acord. Aquí, diguem, tota taxonomia, tota classificació sempre és disputable perquè, diguem, difícilment trobaràs una classificació que és una classe natural, sí? O sigui, sempre està, diguem, té a veure no només amb com és el món, sinó com tu imposes un ordre sobre el món. Classificar, conceptualitzar és imposar un ordre sobre el món. Sempre et surt un ornitorrinc, no? Clar, però el que hem d'intentar és que aquesta classificació no sigui pura i simplement ni arbitrària, o sigui, hem d'intentar que es correspongui amb com és la realitat. Llavors, per això la investigació històrica és un element fonamental per afinar conceptes, per veure d'on venen les realitats. Si no, tu no fas un esforç d'aclariment, d'organització, d'explicació de tot això, pensar que tu pots, diguem, obviar tot això i entendre el món d'avui com si hagués nascut ara aquest món, et porta a un fracàs absolut i molt probablement a legitimar posicions que són completament indesitjables. Però més enllà d'això, amb tota la prudència, diguem, clarament hi ha una versió que té a veure amb la propietat privada, sí? Que és algú té la titularitat sobre un bé, sí? I té algun tipus de disposicions sobre aquell bé. Si no penses en la propietat absoluta, és algun tipus de disposicions. No vol dir qualsevol cosa. Jo tinc un terreny, no puc fer qualsevol cosa en aquell terreny. Si aquesta és una propietat limitada, regulada, etc, sí? Però és propietat privada, sí? Tinc la capacitat de prendre decisions en determinades dimensions, no en qualsevol ni de qualsevol manera, simplement per mera voluntat meva. Ja estem partint d'una concepció limitada, regulada, de la propietat privada, sí? Una idea, propietat privada, tinc la capacitat per mi mateix de prendre decisions sobre coses que posseeixo. Una pregunta molt concreta sobre això, abans de que desenvolupis. A la Constitució espanyola pròpiament, vosaltres parleu sempre de la Constitució mexicana, de Weimar, no? De diferents exemples que han posat la funció social de la propietat, que és del que estem parlant una mica, no? D'una propietat privada però que té un ús i que és important el seu ús i que per tant no és exclusiu i excloent. En el fons, si som rigorosos, ja no només des d'un punt de vista de la cultura propietarista exclusiva, sinó des del punt de vista de la llei, podríem dir que tota la propietat privada de l'estat espanyol, en certa manera, està limitada per aquest article de la Constitució que diu que ha de complir una funció social. Una altra cosa és que no es faci servir l'article, però podríem dir que en aquest sentit no existeix la propietat exclusiva i excloent a l'estat espanyol. És una pregunta una mica estranya i segurament és zero acadèmica. Però sobretot, si volem pensar que afecta tot, sempre és complicat. Què vol dir tot? Perquè no és el mateix que jo tingui la propietat sobre el meu bolígraf, que té una capacitat d'incidència en la llibertat dels altres molt limitada, que jo tingui la propietat d'una mina d'urani, sí? Penso en un pis a l'Eixample, és a dir, o tinc la propietat... Tothom que té propietat, i més si és un bé immoble en una societat com la d'avui, rentista i especuladora, és seu de forma exclusiva, excloent i indefinidament. No seria ben bé això. Si algú vol dir exclusiva i excloent per entendre'ns, per diferenciar-ho de la propietat pública, de la propietat comuna, s'entén, però que si s'ho pren de debò això, no acceptarà que hi ha principis en el nostre ordenament jurídic, com el dret d'expropiació i altres. Què és el dret d'expropiació, si el volem veure seriosament? És un dret que per definició existeix com a limitació del dret absolut de propietat. Llavors, a tu t'agradarà més o menys, però existeix en l'ordenament jurídic perquè, en el fons, en últim terme, l'última ràtio de la nostra idea de propietat social a una societat republicana, democràtica, diguem, republicana no en el sentit de l'arquitectura jurídica... Sí, sinó de com ha estat configurat l'ordenament jurídic, és una propietat limitada, condicionada. Condicionada a què?
a la utilitat social. De fet, hi ha diferents llenguatges, la utilitat social, a la funció social. Pot ser que el teu pis mai no entri en aquest joc de que per les circumstàncies ningú qüestioni aquesta propietat perquè hauria de ser no sé què. Pot ser que no, però disposicionalment, condicionalment, està oberta que sigui així. Això vol dir la funció social de la propietat. Això no vol dir anar expropiant a tot Crist. Però si poseu, deixem que existeixi l'exemple, però crec que és... com a exemple serveix, no? Sí. Si poseu, per exemple, com a exemple la Constitució mexicana i no l'espanyola, suposo que és perquè hem perdut algun bou i alguna esquella pel camí, no? Però la Constitució mexicana és un cas paradigmàtic per una cosa fonamental. Jo no, I és en la disputa dels recursos naturals. L'article 27 de la Constitució mexicana de 1917 et diu que en última instància qui és propietari sobirà dels recursos naturals d'un país és el conjunt de la comunitat, la nació, com en vulguis dir, això, el llenguatge, que en cada context pot ser diferent. I llavors et diu que la propietat privada sobre aquestes coses és una concessió pública que fa l'Estat. Per tant, punt de partida, la propietat és, per definició pública, de tot, si volem dir-ne així, i la propietat privada és legítima, existeix, està jurídicament constituïda, però no com aquella idea de que preexisteix a qualsevol altra realitat i totes s'han adaptat a ella, sinó que al contrari, és una creació de la república. De la llei republicana, sí. De la comunitat, del que en vulgueu dir. Sí. Això és com un exemple paradigmàtic per ajudar a entendre una cosa que a vegades costa molt d'entendre perquè hem acceptat el punt de partida. I és que el dret privat no és prioritari i discontinu del dret públic. I el dret públic s'adapta a lo que deixa lliure el dret privat. En una Constitució republicana, democràtica, el dret públic és el creador i garant del dret privat. Sí? Llavors, entendre el dret públic no com un residu del dret privat, sinó com l'element original que dona lloc, garanteix, crea les condicions de desenvolupament del dret privat, canvia completament i ajuda a entendre això. Llavors, m'heu definat la taxonomia, la distinció entre diferents tipus de propietat. La propietat privada, que si no l'entens com a absoluta, està regimentada, limitada, fraccionada, és molt més complexa que la propietat merament absoluta. Llavors, hi ha la propietat pública, sí? Clar, tu et trobes alguns autors a vegades que fan una defensa i una definició de la propietat pública com una propietat pública absoluta, sí? Com si la propietat pública fos una cosa que permet decidir tot no democràticament, sí? Llavors, una visió absolutista de la propietat pública també ha existit, sí? I en segons quines regimentacions jurídico-polítiques ha estat molt evident, sí? Però en principi, per exemple, o en variants d'aquest tipus de plantejament, sí? Llavors, és, una distinció clara entre propietat privada i propietat pública. Ara bé, llavors, suposant que... del socialisme de mercat ho va solucionar, entre cometes, parlant de propietat social. Per exemple, aquí llavors tot pot ser més complicat. Això són grans categories. I llavors hi ha la tercera categoria, acceptada com a tercera categoria, que és la propietat comuna. I aquí és on tot es complica molt, perquè, clar, si tu estudies històricament què és la propietat comuna, una cosa són els béns comuns dels que et parla Aristòtil o del que d'alguna manera et parla Maquiavel o del que d'alguna manera et parla no sé qui, sí? I és molt important, són béns comuns, però no béns comuns igual que els dels municipis o les comunes de l'època medieval, sí? Allò que parlàvem de el bé comú del bosc. El dret a agafar llenya. Exacte. Això és, un fil històric de bé comú, que és un bé comú, però té una regimentació molt determinada. Quan E.P. Thompson et parla de molts elements comunals en la història britànica, doncs allà veus fils històrics que cadascun és diferenciat. I llavors, des del punt de vista històric, tu també pots trobar altres béns comuns com els que va captar i llavors teoritzar la gran economista Elinor Ostrom, sí? Quan parla de béns comuns ella, que parla de les comunitats de pescadors de Marsella o de la comunitat de l'aigua de València o del que sigui, clar, t'està parlant de comunitats que no són
que no s'adapten a una lògica estrictament de mercat, clarament no són comunitats mercantils, i alhora no són comunitats estatals. I ella d'allò em diu béns comuns, common pool resources, o sigui, diguem, conjunt de béns que són gestionats, regimentats comunament. No són exactament com els béns medievals comuns, ni són exactament com els d'Aristòtil, però són béns comuns. Llavors, en algun sentit, a vegades els béns comuns, o la propietat pública té molt a veure com a bé comú, però no és pròpiament un bé comú, tal com està regimentada. Intenta explicar-nos la diferència. Clar, perquè, diguem, clarament, una propietat pública, és a dir, en realitat pertany a tots els ciutadans, en el fons dius, si pertany a tots els ciutadans és un bé comú, però no està regimentada com un bé comú. Tu en aquell edifici públic no hi podràs entrar necessàriament, sí? Però és propietat pública. Té elements comuns, sí, evidentment, però no és pròpiament un bé comú. Llavors, totes les tradicions històriques i els moments històrics han regimentat de manera diferenciada la propietat. A nosaltres, per entendre aquesta varietat, ens resulta molt bé les tres categories, però quan vas als casos concrets, tot és més complicat. Llavors, acabo això, si us sembla, amb una quarta categoria que crec que és molt rellevant, de la que en parla també Ostrom en alguns llocs, i que no sovint no se'n fa prou esment, crec jo, que ella, en vistes al futur, pensa que la forma més eficient de propietat serà, en molts casos, els règims mixtos. I en el fons, veure-ho així no és més que entendre bé que la història ha sigut sempre molt més complicada que o propietat privada, o propietat pública, o propietat comuna. Depèn de quin bé estiguem regimentant, depèn de quin problema social vulguem resoldre, poden haver-hi dissenys institucionals molt determinats, molt diversos, que el que ens han d'ajudar és a perseguir, diguem, a tenir una fonamentació, diguem, determinada i a perseguir uns resultats determinats. Llavors, casar-se pura i simplement amb una sola concepció de la propietat va en contra d'entendre. Ja que has parlat, jo tinc dues preguntes. Ja que has parlat d'Ostrom, la qüestió de la tragèdia dels béns comuns, què penses d'això i què ens explicaries? Crec que és interessant que la gent conegui això. I en segon lloc, és una cosa, si vols, molt concreta, però jo us intento portar cap aquí, vale? Els dos filòsofs i de l'acadèmia. Si una AMPA, per exemple, obre les portes d'una escola pública, que no està pensada per estar oberta a la societat i ser un bé comú, però sí que de 9 a 5 està oberta perquè els nens vagin allà a fer classe. Si l'obra, per exemple, i fa això dels patis oberts, on més o menys tot el barri pot entrar a fer el que li dona la gana, entre cometes, a l'escola, amb unes certes normes, estaríem davant d'un exemple de comunalització d'un bé públic? O sigui, és aquesta la relació? És que la comunitat participa i posa unes normes i dona vida més enllà de la norma estricta d'un bé públic? Seria això el que ens hem d'imaginar? Seria un molt bon exemple d'una versió més complexa, un règim mixt. Vale. Fonamentalment és un bé públic. No, és que tenim un programa públic aquí a Catalunya que precisament es diu Les Comunalitats i que aquí a Cardeu hi existeix i n'hi ha en altres llocs que precisament es planteja això, no? La idea de comunalitzar coses que en origen moltes vegades són públiques i per això m'agradava posar aquest exemple, perquè si no estem tot el rato... Seria una bona idea, no? Si tu fas un disseny més complex de la cosa pública, que dir simplement és de titularitat pública, sí, però i l'ús, i el temps, i qui en té accés per molt que sigui públic? És un ús universal? No és universal, només és dels alumnes i els pares dels alumnes. Llavors vol dir que el públic no és absolut, és a dir, llavors tot això, quan és més complicat, permet això règims mixtos, en els quals tu has de definir i regular el que estàs fent. Simplement això. Això seria la definició. I llavors, a més, com ho vull dissenyar això? Vull que sigui disputable públicament, és a dir, que no només hi ha un dissenyador que imposa aquesta regulació, sinó que la vull discutir. Com es discuteix això? Això de la deliberació funciona o no funciona? No, perquè hi ha molts biaixos, no sé què. I l'assemblea com un bé comú, també, com un comú, no? I com regules l'assemblea? I com les decisions de l'assemblea són o no decisives a l'hora de prendre decisions? Tot això... I ara podem anar a Ostrom, doncs, per tant, això genera quins problemes o quines tensions o què és aquesta idea de la tragèdia dels béns comuns a la que s'agafen els liberals, que són tan crítics amb els comuns i tan liberals en el sentit exclusivista, com per exemple la gent de la Fundació Ostrom a Catalunya. Clar, si es diuen, no sé com es diuen. Però, diguem,
Clar, sí, però diguem... Ja faig la pregunta mala d'allò. L'orientació de la Fundació Armstrong no té molt a veure amb... No, ja ho sé, però explica'ns-ho llavors. No, però Ostrom, que diguem és una senyora molt, molt competent i molt interessant, que va guanyar el Premi Nobel d'Economia, una cosa que s'ha de dir, que no es diu per als entusiastes d'Ostrom, és que ella ha estat educada en l'economia neoclàssica. O sigui, els seus rudiments i la forma en què s'ha formatejat inicialment és l'economia neoclàssica, i veu el món així. Llavors, ella, estudiant el món real, veu que hi ha un cert, diguem, desencaix entre aquests motlles teòrics i la realitat. Llavors, ella fa una cosa interessant, que és, el primer que fa és criticar l'economia neoclàssica i dir, en realitat, les comunitats autorregulades de béns comuns no encaixen estrictament amb les distincions de bé públic, bé privat, bé públic pur, bé privat pur, etc., que feia l'economia neoclàssica. Llavors, això és interessant, aquesta evolució. Ella arriba a fer una cosa més complexa basant-se en experiències reals, històriques, concretes, veure com s'han desenvolupat i llavors teoritzar-les. Una de les coses fonamentals que ella fa és mostrar que no és veritat això que va dir Harding als anys 60 sobre la tragèdia dels comuns. La tragèdia dels comuns seria tan senzill com tenim un bé que és comú, sí? I aquell bé comú pot ser utilitzat per diferents privats, sí? Que poden anar extraient elements d'aquell bé comú. Una pastura pública en la qual s'hi poden portar les vaques a pasturar. L'incentiu, diu Harding, de que hi hagi una pastura pública és que cadascú intentarà portar com més vaques millor per treure el màxim de partit d'una cosa en la que per ell no té cost. Sí? Llavors això és transferir a aquell bé el cost individual. Què diu Harding? Que quan hi ha un bé comú, aquell bé s'esgota. I això és la tragèdia dels béns comuns. Molt ben explicat. Conclusió de Harding, Ara ho hem entès. Conclusió de Harding, els béns comuns són indesitjables i, per tant, el millor disseny institucional perquè no passi això és la propietat privada. S'ha acabat aquí. Què passa? Que Harding s'oblida d'una cosa, i és que no existeix en abstracte una regulació dels béns comuns així. Cada bé comú té la seva història, té la seva regulació. Quina és la crítica profunda que se li fa? Vostè està parlant de que un bé comú és una altra cosa, és un bé de lliure disposició. No. Els béns comuns històricament sempre han estat regulats. I sovint, gairebé sempre, perquè si no, no funcionen, amb un sistema normatiu de sancions per als que vulneren les normes bàsiques d'ús del bé comú, perquè un dels requisits que descobreix Ostrom que tenen els béns comuns autorregulats és que es regulen per garantir-ne la subsistència futura, per garantir-ne la sostenibilitat. Per tant, llavors s'esgotarien necessàriament. No, llavors el que fa Harding és construir una cosa abstracta que casa amb el seu prejudici en contra del que és elements comuns lligats a la propietat. I això és molt interessant entendre-ho. Llavors, probablement hi ha béns comuns que estan mal dissenyats i acaben no podent evitar l'esgotament d'aquell bé. El que s'ha de fer és re-regular l'ús d'aquell bé comú, de redissenyar-lo si realment el volem mantenir. No simplement allò de llançar el nen petit amb l'aigua bruta de la banyera, no? Sí. L'aigua és bruta, val, però no cal que llencis el nen, també. No cal que diguis que no pot existir béns comuns. Aristòtil et dirà que estàs boig, perquè no hi haurà societat si no hi ha res comú. El que cal fer és, potser en aquell context, aquell bé comú està mal dissenyat. Potser ni tan sols seria desitjable, si ho mirem amb el resultat que volem obtenir, que sigui pròpiament un bé comú, sinó que ho sigui amb un altre tipus de disposició. Llavors, quan tu pluralitzes la visió de què és la propietat, comences a veure la possibilitat de trobar solucions que no estan encaixonades en no, ha de ser absoluta privada, ha de ser absoluta pública o tota la resta, que en diem béns comuns, el que sigui. És una manera catastròfica de pensar els problemes. És el que és potent d'això, perquè la idea de pluralitat, de diferents maneres d'entendre-ho i poder-ho estudiar històricament, i no és per defensar l'acadèmia, que es podria dir, però l'estudi històric et permet entendre que hi ha hagut maneres diferents de fer les coses de com les estem fent ara, i que el fet de fer-les ara d'aquesta manera no és necessàriament l'única manera de fer-ho. I que hi ha un fil conductor a les entrevistes que hem fet, Oriol, que és que moltes vegades aquesta corrent que tu
a la que pertanys i a la que potem, fins i tot pertany a nosaltres i al David. Al fons sempre és la història contra els conceptes purs, no? T'hi has fixat o no? És a dir, la pluralitat contra la idea de que hi ha binarismes i que ha de ser una cosa o una altra. És una idea que està sortint Per recurrentment. binarisme, el que d'entrada un podria dir, mira, hi ha la propietat privada absoluta, jo faig el que vull amb el que és meu, i després hi ha la propietat estatal. I de cop i volta ho estudies bé i veus que hi ha un feix de coses que és molt més ampli d'això. Però el tema és aquest, no? És a dir, expandeix l'horitzó de possibles, pensar que hi ha maneres diferents de fer les coses i diferents maneres d'entendre-les també. I que el que estem fent ara és contingent i que podria ser d'una altra manera. Gran guany, diguéssim, de l'estudi històric que es pot fer a partir d'això. Jo, deixeu-me fer un salt. Fes el salt. Perquè hem parlat de diferents formes de propietat, però jo puc entendre que sóc propietari de mi mateix. És a dir, l'ésser humà és propietari de si mateix també? O això de l'autopropietat potser és un prejudici? I quin sentit té fer aquesta pregunta, per exemple, en dilemes bioètics o en qüestions econòmiques, per exemple, si jo tinc Sí, et pots vendre com a esclau, la voluntat com deia de vendre'm com a esclau. Sí. Que tu expliques en un article, per cert, que de l'economia neoclàssica se'n pot derivar la idea de que tu et pots vendre com a esclau. Els dos teoremes de l'estat del benestar, que és una cosa una mica complicada, i que si trobes la manera de fer fàcil després... Si m'haguéssiu dit que em volíeu preguntar aquest tipus de coses... Ja t'ho haguessis preparat més. Hauria pensat a veure com... pensar, diguem, els dos teoremes de l'economia del benestar, que ara mateix no els tenia precisament en les meves oracions. Doncs és igual. No, però anem a això i llavors anem lligant... Sí. Perquè la pregunta de l'Uri, el salt. Podem anar a parar això mateix, diguem, sense entrar en tecnicismes que no serien pertinents ara. La qüestió és, clar, tornem al mateix. Què es vol dir que un és propietari de si mateix? Hi ha un sentit molt bàsic. Si algú està dient, quan jo parlo de que és desitjable que els individus siguin autònoms, és a dir, que tinguin potestat sobre si mateixos, capacitat de decisió per si mateixos, capacitat de modelar les seves, preferències, desitjos. Sí. Llavors, que tinguin control sobre les seves decisions, que assumeixin part de les conseqüències d'aquelles decisions, la idea de responsabilitat lligada a l'autonomia, etc. Tot això, algú s'atreveix a dir-ne, si acceptes tot això, ets propietari de tu mateix. Doncs, en part li ho hem de dir d'acord, però si utilitzes aquesta paraula entres per un camí relliscós, perquè hauràs de començar a definir molt bé què és propietat, perquè sembla que és més fàcil parlar de la propietat d'una tassa que parlar de la propietat sobre un mateix, perquè si tu vas al dret romà, la propietat sobre un individu, d'això se'n diu esclavitud. Sí? I tractes l'individu com una cosa. Que aquí hi ha un tema de Kant, amb l'ètica. Exactament. Doncs, llavors, tu pots jugar amb els conceptes i va a compte teu. Sí? Si em vols dir propietat, vés amb compte perquè pots acabar anant pel camí que no volies anar. Llavors, per exemple, anant a Kant, Kant fa una distinció que em sembla meravellosa, que ell et diu, no és el mateix que tu tinguis potestat sobre tu mateix, capacitat de decisió sobre tu mateix, i per tant hagis d'assumir les conseqüències del que tu fas o no fas, etc. Que d'això ell en diu ser sui iuris, sí? Tens drets per tu mateix. No ets algú que depens d'un altre per poder pensar, actuar, decidir, etc. I assumir el resultat d'aquests actes. Això és ser sui iuris, sí? Tinc capacitat autònoma per mi mateix de prendre decisions. I ell diu, això, en tota regimentació jurídica política, és perfectament tolerable, acceptable i desitjable. Evidentment desitjable. Però, en canvi, estaríem fins i tot d'acord en això, però, en canvi, ell diu no confondre ser sui iuris, tenir potestat per un mateix, sense dependre d'un tercer... Etimològicament és com que ets la llei per tu mateix, o com seria això? Diguem que ets... Iuris, que és de llei. Que estàs en el teu dret. Sí, que tens un dret autònom, que no tens un dret heterònom que te'l dona un altre. Que no ets alieni iuris. Exactament. Que això Marx ho rescata, també. Alienació potser podria tenir alguna veure. Semblaria que podria ser interessant lligar-ho, sí. Però anant a l'assumpte, el que et diu a la metafísica de les costums amb Kant no és el mateix ser sui iuris que ser sui dominus, és a dir, un propietari absolut sobre tu mateix. Diu, això és completament indesitjable, una regulació del dret d'aquest tipus, perquè si fos així,
tu, al ser propietari absolut de tu mateix, estaries legitimat, en últim terme, per vendre't a tu mateix i, per tant, per deixar de ser un individu autònom. Sí? Això és, per principi, impossible, intolerable, indesitjable, etc. Sí, en termes ètics. Nozick, el que defensen els liberals avui en dia, que pots vendre't un fetge, que et pots vendre com a esclau, que pots fer el que et doni la gana. Diguem que... O un mercat de vots, no? Que pots vendre't el teu dret a vot. Que pots vendre la ciutadania... Clar, llavors... I que aquí el més polèmic, a mi em curtcircuita, disculpeu-me, és el tema de l'eutanàsia. Sí, hem saltat ja molt perdó, ràpidament amb moltes coses. Vale. O sigui, quan parleu dels vots, etc, tot això és important dir-ne alguna cosa. Val. Clar, o sigui, el que t'està dient és, una cosa és que tu tinguis potestat sobre tu mateix, però també, i ara afegim, diguem, un altre element, tu no prens decisions en el buit, tu prens decisions en el món social. Les teves decisions tenen conseqüències sobre tercers. El fet de que tinguin conseqüències sobre tercers vol dir que la idea de propietat absoluta, ja no només per tu, sinó per als altres, diguem, necessàriament té algun límit, necessàriament requereix d'algun tipus de regulació que, per tant, ja no pot ser absoluta, és relacional en molts sentits, etc. Llavors, això porta a veure com quan tu regimentes una societat democràtica, republicana, tu hi ha coses que per molt que per principi l'exercici de l'autonomia et podria fer pensar que les hauries de poder fer perquè les pots fer perquè tu tens autonomia, que en realitat han d'estar prohibides, perquè poden afectar a tercers i poden afectar la teva capacitat d'autonomia pròpia. Sí? Per exemple, si tu tinguessis la capacitat de comprar o vendre el dret de vot, sí? Això en abstracte sembla, diguem, un exercici d'autonomia. Però això, de facto i històricament sabem que porta a una pèrdua de la capacitat de decisió un cop has vengut aquest dret. I això mateix passa amb el dret de vot, passa amb qualsevol altre... Sí, amb el dret de vot, el dret de ciutadania, tots aquests ho entenc. Són fonamentals, exactament. Però com la qüestió que et preguntava més de la propietat d'un i el domini i tal, de doncs si ara tens capacitat de matar-te o no. Exacte. Jo crec que sí. Kant, per exemple, permeteu-me l'espoiler, però Kant, per exemple, a la metafísica dels costums, quan fa la distinció entre sui iuris i sui dominus, entre molts altres exemples també parla del suïcidi. Ja sé que suïcidi i eutanàsia no són el mateix, atenció, no confonguem tampoc els termes. Però Kant té un argument moral basat en l'imperatiu categòric que tu no tens dret a tractar-te tu mateix com una cosa, que seria la idea que ets propietari de tu mateix, en termes que per tal de fer minvar la teva infelicitat poguessis llevar-te la teva pròpia vida. Perquè per Kant el suïcidi és immoral. I és veritat que aquest tipus d'argumentació en el Pau i a mi ens grinyola, per exemple, amb el tema del dret a l'eutanàsia, que en qüestions de bioètica, si estàs en una fase terminal d'una malaltia, etc. A més, com a ciutadans d'aquest estat, és perfectament congruent pensar que s'ha de poder no només limitar l'esforç terapèutic, sinó concertar la manera de posar fi al patiment. És més, jo la contradicció la veig perquè t'he llegit i t'he sentit a tu precisament defensar que des d'una perspectiva republicana, tornant al concepte de propietat del principi, no som només propietaris efectivament d'objectes, sinó també tenim la propietat entesa com a domini, expliques, no? El que estaves explicant ara. Com a potestat, com a domini. Com a domini. Però no com a propietat absoluta. Sí. Clar, si em permeteu... És molt contraintuitiu i però si em permeteu la distinció és relativament senzilla, perquè segons com ho prenem sembla contradictori, però és que no és contradictori. O sigui, la idea d'estar en contra de ser un propietari absolut sobre un mateix té a veure amb que això et dotaria de la capacitat contradictòria de posar-te sota el domini d'un tercer. Exacte. En el moment en què et vens. Que tu siguis sui iuris i tinguis la capacitat d'acabar amb la teva pròpia vida no et posa sota el domini d'un tercer. Que tu facis una disposició de voluntats anticipades pel qual en determinades circumstàncies voldries que s'apliqués l'eutanàsia no et posa sota el domini d'un tercer. És l'exercici de la teva autonomia. Genial. Si ho voleu veure des d'un altre punt de vista, no et mercantilitzes amb l'eutanàsia. Clar. En canvi, en tota l'altra varietat possible, des de vendre's òrgans o a un mateix com a esclau... O la gestació subrogada. Exactament. I aquí pots fer un vincle molt clar entre la relació que hi ha entre ser sui dominus, és a dir, propietari absolut d'un mateix, i la potencialitat de mercantilització de la realitat. Incloem la gestació subrogada amb tot això?
Ara ja voleu anar molt lluny. Sí, ens interessa, va, no n'hem parlat mai en aquest podcast i és un tema que a mi em fa molta grima i m'agradaria saber què diu un republicà. Crec que mereixeria tot un desenvolupament autònom. Farem un capítol especial algun dia sobre la gestació subrogada. Ens comprometem. Titulars. Però ja veieu, no és per sortir de la tangent, però és que precisament és un cas que està, diguem, en un límit. Exactament. Jo, esclar, d'entrada, diguem, com a concepte, la idea que algú pagui per una gestació, és a dir, que al final pugui tenir l'aparença d'un contracte de compra-venda, a mi em causa un respecte important, acceptar que, Respecte per ser amable o respecte en quin sentit? No, respecte... Angúnia o... Respecte en el rebuig? sentit que crec que té unes arestes complicades. Vale. És que ets molt políticament correcte. No. A mi em fa una angúnia que t'hi cagues. Crec que té una... Doncs diguem-ho així, si vols. No, jo ho dic així. Accepto la definició. Sí, tinc gent d'entrada que tal, però penso... Clar, llavors, aquí hi ha moltes coses, és a dir, hi ha molts aspectes, però no em sembla tan evidentíssim com a vendre's un mateix com a esclau, que em penso que té un punt que no té tantes arestes. No, això està clar. Però bueno, alguns ratlles i altres liberals discutirien que sí, que tens dret a fer-ho. Clar, però tu si acceptes segons quins supòsits de partida, tot això et semblarà coherent, no ho nego. Jo el que crec és que aquests supòsits de partida són fal·laços. És a dir, un supòsit de partida que exacerbi la idea de llibertat, però aquesta llibertat acabi concretada en esclavitud, em sembla prou problemàtic. No sé com dir-t'ho. Que la llibertat sigui l'esclavitud, ho repetiré, em sembla problemàtic. Home, una contradicció. Com a mínim. Gairebé diria Gairebé, Gairebé. S'hi acosta una mica. És que tornem a 360 graus, hem fet la volta completa. És com dir que estar viu és estar mort. Alhora. Exacte. Trobo un petit problema amb això també. No sé, són manies. No sé pas, però és molt maniàtic. Són manies de la cosa de la tradició republicana. Escolta, portem una hora que estem parlant de llibertat i acabem parlant de llibertat i em sembla molt maco perquè estem ja tancant, efectivament. Però falta una cosa, no? Què falta? Sí, jo crec que abans d'entrar amb el test d'Oriol, que hem anat molt bé... Jo només volia comentar que al contrari de la llibertat no és que m'estiguin interferint què és el que puc fer jo amb la meva propietat privada, sinó que directament és l'esclavitud. I aquest és un grandíssim titular. I tornem, ho vam dir amb el David Casassas, al contrari de ser lliure és ser esclau, no ser interferit, ser esclau. Aquí ho deixo. Més enllà d'aquesta conclusió, jo el que volia dir és, crec que hem aconseguit donar alguns elements per la gent que ens segueix sobre la complexitat de la qüestió de la propietat, però m'agradaria que poguéssim tancar abans del test amb exemples més concrets de com t'imagines que podria aplicar aquesta complexitat de les diferents formes de propietat i drets de propietat entre els comuns, propietat pública, propietat privada, no ho sé, ja sé que et trec el barret aquí d'acadèmic i ara et faig, no sé, potser improvisar, però en àmbits tan concrets com el dret a la propietat, el dret a l'habitatge. Sí. És a dir, quin sentit té constitucionalitzar la funció social de la propietat en l'àmbit de l'habitatge i com t'imagines això? Perquè tenim un problema sagnant i, evidentment, l'argument que sempre ens posen sobre la taula els liberals en aquest debat, fins i tot quan diem coses tan sensates com, escoltis, que el 30% de la propietat dels immobles de Barcelona estan en mans de propietaris de més de 4 habitatges. Només amb aquest 30%, que ja són 200.000 habitatges, es podria fer molta feina. Bueno, ja, però la propietat privada, exclusiva i excloent. Llavors, quina mena de solucions t'imagines en aquest àmbit? Perquè siguem capaços d'aterrar una mica aquest debat en qüestions concretes i que ens permetin mobilitzar políticament drets com aquests. Tot això és molt complicat de donar una resposta molt breu, no? Però torno altra vegada a qüestionar els punts de partida. És a dir, ara quan feies la pregunta em venia al cap un economista, Marshall, que és un economista, neoclàssic, però en canvi tenia claríssim que tu quan parlaves de la mà d'obra no podies teoritzar la mà d'obra com un bé qualsevol. És a dir, és un bé que té una naturalesa tal que porta incrustades molts altres valors i tu no pots tractar la mà d'obra com si fos un bé de mercat sense més. D'altres coses... No caldrà Polanyi, com fèiem amb el Rajoles, sinó que en el propi Marshall ja podem trobar aquesta noció de que la força de treball mercantilitzar-la és problemàtic. Fins i tot et diria perquè darrere hi ha persones, vés a saber. Vés a saber si aquest és un factor que potser... Ves que sigui perquè hi ha persones. Que potser es pot tenir en compte. Doncs algú ben interessant com Marshall és capaç de veure això. Clar, a mi m'impressiona molt, vaig ja a l'assumpte, a mi m'impressiona molt quan hi ha algú que és capaç de veure i de defensar de manera, diria, cínica, l'habitatge únicament
com un bé de mercat. Jo no ho entenc perquè qualsevol anàlisi històrica, com hem parlat fins ara, mínimament bàsica, ajuda a entendre que l'habitatge, juntament amb algun altre factor fonamental com l'alimentació, etc., és allò que permet la subsistència dels humans i, per tant, ha de tenir un tracte molt específic, el que sigui. Llavors, quan tu fas disseny institucional sobre una cosa com l'habitatge, no pots tenir en compte només un tipus de categories de drets, que és la possessió privada d'aquell bé i el seu valor de mercat i el seu valor d'inversió, el que sigui. Això pot ser un element més que en la realitat hi és. Si no està regimentada d'una altra manera, això hi pot ser, però és que pot estar regimentada d'una altra manera. Una d'elles és tenir en compte factors fonamentals com el dret a disposar d'un espai físic, diguem, habilitat per poder desplegar la vida humana, bàsicament. Quan entres amb això, encara que sembli una cosa molt, molt bàsica, això et posa molts problemes a l'hora de pensar aquest problema. Hi ha qui ho resol de dir, com que és un dret humà, tal, no parlo de la resta i s'ha d'expropiar i tal. D'acord, és una solució directa, ràpida i tal, però és que la resta seguirà existint. La regimentació jurídica d'aquell tipus, si ets capaç de modificar-la, probablement puguis aconseguir una cosa o l'altra. Llavors, el que vull anar és... crec que exacerbar només el costat propietarista i mercantil de l'habitatge és no, diguem, voler trobar mai cap solució humanament digna sobre el problema de l'habitatge. Llavors, sobre això, quan anem als casos concrets, hi ha molta més complexitat. Si resulta que en un determinat context hi ha hagut una regimentació jurídico-econòmica determinada en què s'ha fomentat de manera molt exacerbada la inversió immobiliària, la concentració de propietat en poques mans, això és un afegit de complexitat per abordar això. Ja no és només la diatriba entre un dret i un altre, etc., sinó és la diatriba entre un dret que és fonamental i un constructe social, econòmic i polític que gairebé és indestructible. Llavors, això és un problema molt seriós d'una societat que necessita que els seus éssers humans segueixin vius i en unes condicions no precàries de salut, física, mental, etc. I tot aquest constructe tan complex. Llavors, és una situació molt complexa. Solucions alternatives, intermèdies, n'hi poden haver moltíssimes. La definitiva, que algú me l'expliqui, sí, a curt termini. Però, diguem... crec que s'hagi de ser tan espavilat, Jo estic alguna, però anava això. No soc gaire espavilat. Solucions, diguem, intermèdies, n'hi ha tot un tipus de gradació molt diversa, que les coneixem, sí? Es parla molt de Viena, i al final a Viena què van fer? Vull dir, que tampoc són construcció pública, i al final sembla... La visió històrica aquí que tens tu sempre torna a ser important, no? Si tu ets conscient de quina mena de govern va fer quina mena de política d'habitatge, per exemple, a la Viena la Roja, doncs saps per què nassos el dret a l'habitatge a Viena és el que és en comparació el que tenim aquí. Tampoc s'ha d'inventar. O el que deia abans de la concentració. Jo puc que connectem amb l'episodi de Leitzier, no? I de l'urbanisme. Ella deia, des de la lògica dels principis fonamentals de l'urbanisme, el Pablo Feu ha defensat que perquè l'urbanisme sigui sostenible, com diuen els seus principis, és tan senzill com que llavors tot l'urbanisme que s'ha fet a Catalunya pràcticament és il·legal, perquè no ho és de sostenible, doncs des d'aquesta lògica i mirada no podria ser raonable dir, escolta, tu tens una primera propietat, com diu el Pablo Feu, la segona te la respectem, deixa'm-ho dir així, que encara que sembli un estat molt de... Però la tercera és molt raro dir això. Escolti, la segona, el Tribunal Constitucional ha considerat que és una mica l'extensió de la primera. Vale, ja ens posem molt de lloc. Collonut, per què en vols 3? Hi ha una cosa en el debat... Jo en vull 3, jo en vull una aquí a la Cerdanya, 2 a l'Empordà... Hi ha una cosa en el debat públic... Hòstia puta, és que és a dir, quan hi ha una majoria de gent que no té ni una... solucions... I és una solució aleshores... A vegades la reacció és això no és possible. Però com que no? En alguns contextos, jo el que constato és no, perquè això funciona així. O quan, per exemple, parles d'idees com, escolta, això dels grans tenedors, això no pot ser. Hi ha en l'argumentació, i això s'hauria d'estudiar alguna vegada, com és que els partidaris de deixar les coses tal com estan i de no tocar gaire res,
tendeixen a identificar-se amb els grans premiats, diguéssim, de la loteria del mercat. Perquè quan algunes vegades s'han plantejat solucions... No, fins i tot explicant mentides, perquè he vist persones progressistes... Fins i tot contradient-se a si mateixes, no? No, això que estic dient de la multipropietat, aquest argument que es fa servir molt, ens estem centrant en l'habitatge, però bueno, està bé que tanquem amb algú concret, no? Si et sembla, Jordi, però excepcionalment. Excepcionalment. No, perquè la majoria al parc és de petits propietaris. Això és una ideologia que té una part de veritat, però que també té una part de mentida. Coi, mira't les xifres de l'Observatori Metropolità de Barcelona. T'estic dient que un 30%, no, vale, hi ha un 70% de gent que en té 3 o menys. Ja et deixo la tercera, si vols, Però si tu agafes de 3 cap amunt o de 4 cap amunt, et queda un 30% de parc de gent que en té 4, 5, 6, 7, alguns 1.000. I amb aquesta gent els tractes iguals que el que en tenen una. M'estàs muntant una ideologia per defensar els que en tenen una, que serveix com a coartada perquè els que en tenen 1.000 ens estiguin estafant. Hòstia, i gent progressista no qüestiona això, macho. No posa sobre la taula la qüestió de la multipropietat. Estudiar com funciona l'argumentació pública en aquest tema és interessant, perquè tots tenen propietats i estan defensant una posició que sembla teòrica i que sembla normativa a partir de l'interès que hi ha darrere de la seva propietat. És que no tenim ni la primera, doncs ja no cal que et digui el que ens enerva, diguéssim, però bueno, alguns, Vale, doncs anem cap al... Ha sigut interessant, penso... He fet un comentari sobre l'habitatge al final, que sempre està bé. Escolta, per aquella cosa de la transferència de l'acadèmia a la societat, i una de les transferències que plantegem a la societat és limitem els grans tenidors, un gran parc públic d'habitatge, que seria potser hi ha una pregunta... d'ús privat, també, i fins i tot d'ús comú. Clar. Per què no, també? Poden haver moltes és que hi poden haver moltes maneres d'entendre-ho. És que si algú pensa en una única solució universal, no aconseguirà allò que vol. Diguem, i en cada context hi ha factors molt diversos. Si tu tens tota una gran història al darrere en què pràcticament no hi ha hagut propietat pública de l'habitatge, tu has de partir d'aquella realitat. No pots partir com si tinguessis un 15% d'habitatge públic, que et dona un marge, un coixí, per fer moltes coses que no pots fer si no el tens. Llavors, les solucions han de ser diverses, has d'aprofitar la complexitat a favor teu i has de tenir la capacitat de convicció política perquè allò es traslladi a l'ordenament jurídic. Deixa'm que et faci una última pregunta que crec que pot servir per tancar i que l'Uri vam coincidir que era una bona pregunta de tancament. Sí. Fins i tot és l'última pregunta que tenim. Hem pensat que podríem fer-la a l'uníson, però al final no ho farem. No, clar que sí que ho farem. No. I amb música de fons. Creus que avui el conflicte central no és tant, per tant, estat contra mercat, o estat o mercat, perdó, no contra, sinó, o estat o mercat, sinó democràcia contra propietat despòtica o propietat absolutitzada? Sí, és que la disputa és quin estat i quin mercat. Clar, és que un estat, diguem, purament dirigista, que tu no el puguis disputar, que tu no el puguis controlar, hiperburocratitzat, qui el vol? Quan potser algú el vol, però jo no el voldria. Un mercat desregulat en què hi hagi una concepció dominant privatista, absolutista, sabem quin resultat té. Diguem, una concentració descomunal de propietat en poquíssimes mans. Llavors, quin estat i quin mercat? La complexitat, diguem, a l'entendre això que tu acabes de plantejar, una propietat no absoluta, dissenyada, controlada, exactament, tutelada i revisada per un estat també controlable, sí? Que no sigui un ens autònom que et pugui controlar. Diguem, llavors, democràtic, per molts, democràtic sembla ser que és purament estatal. Per mi, diguem, és una concepció reduccionista del que és democràtic. I igualment, no democràtic vol dir de mercat. No, és que, diguem, si volem que hi hagi algun tipus de mercat no vol dir simplement absència de regulació, perquè, de fet, pràcticament no existeix mercat sense regulació. O sigui, són un conjunt. Altra vegada, si em permeteu entroncar-ho amb el que hem dit just al principi, és qüestionar idees bàsiques, no per el mer esport de qüestionar-les, que també pot estar bé, sinó perquè qüestionant-les i informant-les històricament, te n'adones que pots trobar, per enllaçar una cosa que insistia l'Oriol, solucions alternatives a dissenys actuals que no són meres creacions
quimèriques. No, sinó que estan basades en evidències que poden donar determinats resultats. El que hem de fer és contextualitzar-los en realitats actuals que les hem d'analitzar molt bé com són, perquè no són les mateixes que en altres contextos i en altres moments històrics. A mi hi ha una cosa que em ressona superbé d'això, deixeu-me-ho dir així, i és super de la formació professional, però a la idea de contextualitzar quan fas una lectura d'un text històric, però també de contextualitzar quan dius anem a veure quines mesures es poden posar en pràctica, que n'hi haurà de diverses perquè els problemes són complexos, és la idea de prudència, de frònesis aristotèlica. És a dir, un no va amb la idea monolítica i després la imposa amb calçador a la realitat, sinó que això també és molt Itziar, no? O sigui, un aprofita les escletxes, els trànsits, les mateixes situacions amb les seves contingències per anar, d'alguna manera, arrencant-li privilegis als poderosos. Però que finalment és això. Exacte, però sense renunciar a principis normatius que et semblen innegociables. Però llavors l'aplicació d'aquests principis sense renunciar a la revolució, aquest seria un altre debat, però bueno. Això lligant, ja diguem... Ara ha sortit el Sant Cristo Gros. Ja, una revolució, nois. Que, si no, tants viaranys així i tanta prudència aristotèlica, al final... Ui, a vegades pot ser molt prudent fer la revolució, Sí, no. A vegades pot ser molt prudent fer la... La revolució s'ha de fer per descansar l'endemà, això estic d'acord amb tu, per ser molt prudent. Jo el que acabo de constatar és que aquí no queda meló per obrir. No, ja està tot... Us agrada obrir-los tots. Bueno, espera, en queda un. Quim, el test. El test final. Test. Si poguessis enviar una nota de veu de 5 segons a la humanitat del futur, què li diries? No penseu només en vosaltres. Directe, lacònic i precís. Una cosa, ara és la meva pregunta, una cosa de la teva llista de coses a fer a la vida que et faria moltíssima il·lusió fer i que encara no has fet. No, és que t'estàs inventant la pregunta. Estic reformulant la pregunta perquè no m'agrada com està formulada. Per tant, he decidit de manera sui llúrica fer-la així. Una cosa que voldria fer i que encara no he fet. Saps què passa? Que no he construït mai la vida en base a plans. A partir d'idealitzacions de coses. Llavors, no tinc idealitzacions de m'agradaria anar a Salzburg a l'hivern. Doncs no. Si algun dia vaig a Salzburg, ja miraré de treure-li suc a la cosa. M'explico? Té a veure amb el que has estat parlant, també. No és allò de la idea amb calçador. No. És la vida. Ens té faisant se fer. O sigui, a mi m'agraden molt les idees, sí, però qualsevol diria que no, clar. Però contextualitzades. Exactament. Però, diguem, tinc una prevenció, per dir-ho suaument... Ets així per lo que has estudiat o al revés? Bona pregunta. Bona pregunta. Però, diguem... També em faig alguna de bona, Oriol. Tinc una gran prevenció a les idealitzacions, a les closques buides. I això ho aplico, i això intento aplicar-ho a la meva vida, però no m'hi haig d'esforçar perquè tinc una gran prevenció a les idealitzacions. Llavors la següent pregunta tampoc la podràs contestar, però et demano que siguis una mica imaginatiu i facis veure que sí que la pots contestar. A veure. Pots viure 24 hores en una altra vida. Tornem-hi. Sí. Quina feina tries només per poder-ho explicar després? Ja veus a venir que potser no te la contestes. No, en part s'assemblaria molt a la que faig ara, perquè m'agradaria fer una cosa que m'ajudés a anar estirant fils per entendre coses i per fer-les. En la meva vida, un dels grans descobriments és la capacitat creativa en molts sentits que té el treball manual. Això sí que, o sigui, el treball manual ben pensat, ben executat, amb coneixement d'allò que hi ha i tractar creativament de progressar amb allò que hi ha i fer-ho tu i tocar-ho amb les teves mans. Heu vist aquests vídeos que estan tan de moda de gent fent espases i ganivets? Heu vist aquesta tendència? De moment no. De moment no ho he vist. O de cases processos de construcció d'una casa per una o dues persones, que les filmen potser el procés dura 3 anys, però te'l passen ràpid per YouTube, té milions de visites. La gent necessita recuperar la seva connexió amb el treball manual, encara que sigui veient processos per una pantalla, perquè té tot el sentit el que dius. A mi m'encanta veure com fan espases. El treball manual és una manera, si no tens una visió molt restrictiva d'això, de disciplinar el pensament. És a dir, t'ajuda a pensar què és la realitat, aquella en el qual estàs, és a dir, no és tota la realitat està concentrada en allò, però t'ajuda a captar molt bé el món en el que vius. Això que dèiem de la contextualització. El treball manual té, diguem, una dimensió
quan no és purament mecànic, quan no és purament heterònom, quan no és simplement perquè vaig de guanyar el menjar. Sí, no, el treball proletari, saps? O sigui, La teva excusa estrella per No, escapar-te... aquesta està bé en el seu cas. Es vol saltar coses, és un tio insurrecte. O sigui, No ho sé. Bueno, a veure què et sembla. és que sou tan políticament correctes, els acadèmics. Si poguessis esborrar per sempre una obra, llibre, pel·li, cançó o quadre, quina seria i per què? El tio no s'atreveix ni a formular-te-la. Jo no m'atreveixo a formular això. però això no té cap sentit. Bueno, doncs ja està, doncs encara que sigui... Jo, com que he vist que cap allà hi havia... Curves. Una altra cosa és que jo pugui argumentar tractant de destruir el fonament i les conseqüències i tal d'una obra, però destruir l'obra... Bueno, doncs és una resposta que no hem tingut fins ara i és molt interessant. Em sembla incomprensible. Va, ara no vulguis salvar-ho, això. La teva excusa estrella per escapar-te d'una festa de merda. Però això és molt fàcil. Tinc son, me'n vaig a dormir. Està molt... Això... No necessites res més. Jo diguem, les convencions socials intento respectar-les, però mai m'han de limitar la vida. Sui juris, no?, una mica. I s'ha d'intentar, ser real, ser com un és, vull dir. Si haguessis de fer un discurs d'odi de 30 segons contra un objecte, quin seria? Contra un objecte? Contra una cosa? Sí. No tinc un gran apreci per la guillotina, però tot i així penso que la guillotina va tenir una funció social. Vull dir, però vull dir, trobar aquell objecte sobre el qual puguis tenir un gran odi, clar, aquell objecte que pugui ser, que ara no el sabria trobar, però el concepte seria aquell objecte que és una mera creació mercantil perquè tu compris allò, t'ho gastis i no ho sàpigues fer servir ni ho facis servir al cap de 5 minuts. Que no n'hi ha pocs. Que no n'hi ha pocs, però no se me n'ocorre cap que tingui exactament una definició. Allò seria per fer un gran discurs i per tractar de limitar que els que el produeixin no el segueixin produint, no? Però no sé quin seria, perquè sempre hi ha aquell objecte que fins i tot pot tenir un valor simbòlic per a algú i dius, bueno, doncs si té un valor simbòlic, tampoc m'oposaré a ell, saps què vull dir? Tot allò que no es pugui fer com era del pauper, usus pauper... Usus pauper, tio, usus pobre. És a dir, no fas un ús sumptuós d'allò, ni excessiu ni luxós, és un ús prudent, un ús pobre en el sentit de que està moderat. La prudència. Estem pensant què posarem a la samarreta No n'hi ha per tant que hem de regalar als mecenes? Sigues prudent, fes la revolució. prudent. Sigues prudent, fes la revolució. M'agrada. T'ho diuen el Pau i l'Oriol i el Pau. Super. Sui juris. Segona pregunta, tu. Va, A veure. que en queden 4 només, Jordi. Quin personatge? Ostres, sí, quin personatge històric, bueno, sí, històric, triaries com a company de pis o companya de pis? Ara diré una cosa potser estranya, o potser ja és el que voleu. Si n'hagués de triar un, seria Darwin. Perquè Darwin tenia una curiositat. Primer científic que surt, no? Tenia una curiositat infinita, tenia una capacitat de qüestionar-se el que sabia extraordinària, d'una humilitat descomunal, i pel poc que jo sé, en el tracte personal era una persona continguda, cosa que aprecio, respectuosíssima, humil, i jo crec que ens entendríem. I jo, aprendria una barbaritat, que és la cosa que més m'interessaria de Darwin. No, està bé. Quina norma social odies i t'encanta trencar cada cop que pots? Clar, en abstracte és qualsevol creació purament arbitrària d'algú que la vol aplicar simplement per demostrar que ell és el que té la capacitat per fer-ho. No? Llavors, qualsevol, des del guàrdia urbà que et vol fer passar per no sé on perquè li ha sortit dels nassos en aquell moment, aquesta arbitrarietat que no té cap sentit, o l'alcalde que fa no sé què, o el no sé quantos que per la seva posició fan una norma, encara que sigui informal, que s'ha de complir perquè ells ho diuen o perquè els ha sortit de la barretina amb ells, tot això, em sembla intolerable. És tot el contrari d'una societat ben organitzada democràticament, no? Què t'encén creativament? És a dir, quan et poses a escriure, que allò és com un torrent, què t'encès? Hi ha un moment en la recerca feta amb constància, amb obertura de mires, tractant de veure els diferents fils articulats en diferents capes, no només linealment, que tot d'una et descobreixen la complexitat i la meravellosa integració de molts elements de la realitat. I això m'ha passat fent recerca en el món político-social i m'ha passat fent recerca en el món de l'epistemologia, per intentar articular camps que la gent veu com a separats, el jurídic, l'econòmic, el no sé què, veure com en el món real estan integrats. Llavors,
No n'hi ha prou de dir-ho. Tu has de fer recerca per demostrar com estan integrats i com es podrien reintegrar, o en el seu cas, desintegrar, o el que sigui. Sí? Això m'excita infinitament. Que guai. Puc fer una pregunta es sobre poden això? dir eureques. Són les eureques en el sentit de les troballes, no? Clar, llavors un ha de ser prou humil com per no pensar-se que ha creat una cosa, diguem... Clar. Última pregunta, Oriol. Va. No me la facis fer, és que et toca a tu, de fet. Si el cel existís, què t'agradaria sentir a Déu quan arribessis a les seves portes? Pregunta final. Això és una narrativa total, que m'esteu intentant fer. M'agrada molt el concepte narratiu. Voleu Un que... bucle a totes les preguntes. No, però com a bon voleu que assumeixi tota una cosmogonia Sí, volem. que vosaltres us heu muntat ara aquí, M'ha agradat molt aquest volem. però quin Déu i de què? Però quin Déu? Assumeix. Un Déu, el Déu... Explica-li tu, Uri, que tu això ets el seu escaït. Podria ser un déu amb barba blanca, Sí. que està en un núvol, esperant que vagin arribant allà en el cel, i arribes de cop i volta en el cel. Com el doctor Slum. És el que té... Mira, diguem-ho així. És el que té... És la gent, és a dir, és el fideïcomitent, no, és el fideïcomissari. Això està degenerant una mica, no? Pregunto. No és una afirmació. La pregunta és molt mític. Però la pregunta és sobre què em diu Déu. Què t'agradaria sentir que digués m'agradaria? Déu quan tu arribessis allà? Tampoc degenerava tant. Era una explicació de que arribes de cop i volta al cel i què és el que t'agradaria sentir que se't digués? Clar, és que no ho sé, sincerament. No ho sé. Sobre què? O sigui... Sobre tu. Clar. És com si t'haguessis passat el joc, anem a degenerar ja tot, Sí. i llavors de cop i volta quina seria la frase dirigida a tu que t'agradaria sentir? Home, a veure, no és una pregunta habitual que fem a la gent, habitualment en el sentit de que no és que estàs allà de cop i volta al bar i dius, escolta... Però aquí s'està imaginar-ho. Tu t'imagines com una cua de gent que van passant un darrere l'altre? Perquè hi ha molta gent que es mor. Llavors, Déu va com qui va donant la tanda i li diu una cosa diferent a cadascú, com ràpid, o estàs tu sol, o com tu imagines aquesta escena? No ho sé, és inimaginable, perquè és que la mateixa idea de cel com a lloc físic em sembla que és una cosa molt empobridora. Segurament, vés a saber. Estem parlant de metàfores molt estranyes i molt bèsties, però d'alguna manera la pregunta jo crec que està enfocada en el sentit de què t'agradaria que d'alguna manera se't digués a tu quan se't volgués resumir tot el teu projecte, la teva vida, les teves passions. Bé. Amb les teves digressions m'has donat temps per pensar. Per això ho hem fet. I sobretot m'ha agradat molt la digressió de que no creies en res del que m'estaves preguntant. Això és la part que m'ha agradat més. Ui, algunes coses doncs crec. Mira, m'agradaria un Déu il·lustrat, que és la negació, diguem, de les creences, diguem, en un Déu, sí, la il·lustració. Déu il·lustrat. Un Déu que digués, no tot és obscuritat. La llum, la raó, l'entendre les coses, potser et permet millorar-ne algunes. La idea de llum, d'il·lustració, d'il·luminació, no tot és obscuritat. Podem entendre coses i podem millorar les coses del món. Hi ha llum. Fixa't que no és M'agrada una cosa perquè- sobre ell, és No. fantàstic. És sobre la recerca. És sobre És la... un tema que estava d'alguna manera flotant en tota l'entrevista. Ha quedat Jordi. bonic, ha quedat bonic. El comiat, Oriol. L'hauríem de fer a dues veus. En quin sentit? En el sentit de... Bueno, t'agraïm a moltíssim que hagis vingut un dia com avui. Ens ho hem passat molt bé, t'hem llegit, hem après de tu. Jo, a més, he sigut alumne teu al postgrau. Crec que, tot i que sou filòsofs els dos... Això és el teu concepte de dues veus? No. Bueno, m'has donat la paraula, després agafes tu la paraula. Vinga, va. Sí, estava fent una broma absurda, digues. I ara ja m'ha tallat el flow, m'ha tallat l'energia. No, això passa. volia dir-te que moltes gràcies per venir, perquè al final tampoc no som conscients que ni tan sols coneixies el programa, cosa que és normal. No el coneixia, la Fantàstic. veritat. Per mi ha sigut venir sense xarxa i seria... Pues per ser que has vingut venir a sense xarxa ha sigut fantàstic. I mica en mica m'heu anat il·luminant, però venia molt a cegues, de veritat. No, t'ho volem agrair moltíssim, és veritat. I jo poca cosa em puc afegir més ja del que s'ha dit. Ha estat una conversa agradable i, a més, recomanarem textos, articles per continuar llegint i per poder investigar entre tots les qüestions aquestes que anem tractant en el podcast. Per tant, moltíssimes gràcies i ha estat un plaer. Igualment, moltes gràcies a vosaltres. Ala, un aplaudiment. T'aplaudim.